Hola, sóc la Rocío de l'equip de reporters de l'escola i us volem informar que ja està tot previst per a la quarta edició del concurs Festa Sentida aquest any. Pels que no sabeu del que parlo, és un concurs de cant on podeu participar tots els alumnes d'ESO, cicles i batxillerat. Busquen i premien el millor cantant de l'escola, així que si t'agrada cantar no t'ho pots perdre! Aquest any s'han fet uns quants canvis buscant la manera que sigui més divertit. Qui no ha passat una bona estona jugant al SingStar? En uns dies es penjaran les cançons a la web que podeu escollir. El millor és que proveu. En una primera fase, es proposa que passeu a jugar una estona sense compromís. Els patis de dilluns, dimecres i dijous s'organitzaran els grups i passareu una bona estona. Els professors aniran prenent nota de les vostres puntuacions i anunciaran qui seran els 5 alumnes que passen a la final. Si tot va segons el que està previst, abans de les festes de Nadal es farà l'entrega de premis. Crec que ja ho he explicat tot. Que t'animes? Sé que hi ha grans dos a aquesta escola.